022 808, que és el número que ha sortit. Repeteixo, 805 022 808, sí? I li dones a igual. I atenció, perquè ara ha sortit una xifra a l'atzar, però us he dit que avui era un dia màgic i especial, perquè quin dia és avui? És 8 de novembre, i mira què posa aquí, 8 de l'11 del 24, 8 de l'11 del 24, i quina data, quina hora és exactament ara? Les 8:40, mira.